Bona tarda a tothom. Avui us parlaré d'un home i d'un partit que ens fa molt de mal a la causa. Es tracta d'en Pedro Sánchez i del PSOE. I l'oportunitat me l'ha donat en Vicent Partal, que coneixeu, que ha escrit a la VilaWeb, a la diari VilaWeb, el seu editorial d'avui. Us llegiré un petit extracte de les seves paraules. El trànsit de la plurinacionalitat al multinivell. La ponència marc del congrés que prepara el Partit Socialista Obrer Espanyol fa desaparèixer el concepte Espanya plurinacional, que el mateix partit havia adoptat en el congrés anterior, el juny de 2017. Aleshores, quan parlava del model territorial, el PSOE proposava una reforma constitucional federal que mantinga la unitat de l'Estat, perfeccionant el caràcter plurinacional. En canvi, en la nova ponència, la del 40è congrés que es farà a València a l'octubre, la plurinacionalitat hi ha desaparegut del tot. La reforma constitucional federal es redueix a un eteri avançar cap a la cogovernança federal, però sense reforma constitucional. I la proposta que fan els socialistes la defineixen parlant de la necessitat d'una Espanya multinivell, on solament en la darrera línia s'afirma que cal respectar i integrar les aspiracions dels pobles que conviuen a Espanya, incloses les seues nacionalitats. I així, ritorna al llenguatge equívoc de la Constitució post-franquista. El PSOE, doncs, camina com els crancs, cap enrere, tanca cada dia més la tímida finestra que semblava que volia obrir en algun moment, tant si era sincera com si era sota pressió. Pedro Sánchez, l'octubre del 2017, va arribar a proclamar que Espanya és una nació de nacions i que Catalunya és una nació. Això passava un dia abans de la proclamació i immediata suspensió de la independència portada a terme pel president Puigdemont. I sembla evident que el vertigen de la separació immediata i l'intent de frenar-la com fos van menar Sánchez a fer una declaració que gairebé 4 anys després ha quedat en no res. Com tots deveu recordar, no hi ha hagut en cap moment cap reforma constitucional, ni tan sols cap proposta sobre cap reforma. Dies després de dir això, Pedro Sánchez va abraçar Mariano Rajoy partant del 155 i en el seu projecte, Catalunya i la resta del país hem anat passant de ser una nació rotundament a formar part d'un projecte d'estat plurinacional, a tornar a ser una nacionalitat i acabar essent un nivell, una mena de prestatgeria sense cap contingut ni sentit polític autònom propi. On pot dir que aquesta enorme ziga-zaga és una prova més de l'oportunisme, del desvergonyiment, de l'absència de moralitat del president del govern espanyol. Així parla en Vicent Partal. Jo penso que el PSOE juga bastant amb la paraula socialista, que figura al seu nom. I això funciona a l'exterior. Hi ha socialistes francesos que en un eurodiputat que proclamable l'1 d'octobre del 2017 un jour sombre pour la démocratie.
i amb l'elecció després, amb l'elecció de Pedro Sánchez, el 2018, tot anava bé. Donc, el PSOE és tranquil amb la gent d'esquerra, és tranquil amb l'ERC, que ara el partit que governa la Generalitat. Tanmateix, hi ha un home que li fa por encara a ell, i és el president Puigdemont. Li ha fet por quan ha declarat la independència, i li fa por ara perquè des de l'exili continua la lluita i ha creat el Consell per la República, que és el futur govern català a l'exili, i això li fa molt de por. Per mi, això vol dir que el camí cap a l'independència existeix. Només ho hem de seguir. I acabaré, si perdoneu, dedico aquesta xerrada a la meva filla Sofia, que és aquí, amb el seu marit Nuno, que és un franco-mozambicà, i tots dos de París donen suport a la causa catalana. Moltes gràcies.